Hola, què tal? Molt bon dia des de la ciutat de la pilota, Trinqueta Montcada. D'ací un instant comença la gran final de l'individual d'escala i corda, trofeu personal Generalitat entre Soro tercer i Álvaro, els dos que han arribat a esta gran final que disputa este diumenge. Tenia que haver-se disputat la setmana passada, la lesió d'Álvaro obligar a que la partida s'aplaçara per a este diumenge d'avui, dia 27, un sol esplèndid, un dia fenomenal, molta expectació. Anem a veure què dona de si esta gran final. De seguida saludem el nostre convidat, José Cabanes, Genovés II. Què tal, José? Com estem? Bon dia. Hola, Paco, bon dia. Bé, molt bé. Anem a parlar de la final de seguida, però tenim a José Ariza en la mateixa canxa, els protagonistes. José, en qui estàs ara mateixa? Salutacions, Paco. Estem en un dels finalistes amb Soro tercer. Soro, bon dia. Bon dia. Bueno, com veus la final? Bueno, una final molt complicada contra el campeoníssim Álvaro. I bueno, farem tot el possible, estar al 100% per a ficar-li difícil i a veure si podem guanyar. Com has de jugar-li per ficar-li difícil? Álvaro és molt difícil jugar-li. Intentarem aprofitar els pocs huecos que ens dona i bueno, ahí estarem. Jo me tinc que basar en un xoc i que m'isca bé. Molt bé, sort i en concentració. Gràcies, José. Mentre vas a buscar Álvaro, José Cabanes, Genovés II. Primera pregunta, com estàs tu? La primera pregunta és obligada. Bé. La lesió oblidada ja, la intervenció, i poquet a poquet entrant en forma. Sí, la veritat que per ara jugo una partida, el dia després no tinc cap molèstia, el que fa que puga apretar un poc més ja en els entrenaments i la pilota comença a eixir-me una miqueta més i estic ara començant a disfrutar. Queda camí, però ara comencem ja a sentir-se bé. I l'altra obligada, des de la canxa, com ho veus? Home, jo estic amb enveja en aquests moments, no? Sí, no? Però, bueno, han sigut els millors. Enveja sana, sí, per supost, no? Però, bueno, han sigut els millors, són els que es mereixen estar i en teoria sí que és de veres que Kiko pareix favorit, no? Però és que les finals són partides diferents i crec que si la partida es porta més al camp tècnic, crec que Álvaro té una oportunitat, no? De poder a poder, Kiko avui en dia golpeja molt fort. A veure què pensa el mateix Álvaro, José. Així estem ja en Álvaro. Álvaro, un segonet només. Pues mos diu que s'ha de canviar la camiseta. Se la porta ja Rivera. En 20 segons el tenim. Vale, si tenim temps ara i si no després, després de la publicitat, tornem a connectar amb tu per a veure l'opinió d'Álvaro. Bueno, anem a publicitat ara mateixa, tornem un minut abans que comença esta gran final entre Álvaro i Soro, individual d'escala i corda, trofeu personal Generalitat a Montcada, ciutat de la pilota. Quedava pendent en l'anterior connexió abans de la publicitat l'opinió d'uns dels finalistes. Álvaro, José Ariza el té al seu costat. Sí, és que havia anat a canviar-se la camiseta. Álvaro, bon dia. Hola, bon dia a tots. Bueno, la mateixa pregunta, com veus la final? Final complicada, no? Bueno, sempre, no? I més ara. Jo crec que Kiko ve en un moment de gràcia, no? Que se sol dir en la pilota, però bueno, una final és la final. Anem a disfrutar, no? Jo crec que pressió no en tenim cap, només que així, disfrutar jo el primer i després, si puc fer disfrutar a la gent, millor que millor. Estàs al 100% recuperat de la teva lesió? Sí, no són excuses. Si avui perc, el braç no és excusa. Veterania contra joventut. Sí, bueno, jo vull tindre joventut contra veterania, no? Però bueno, crec que el temps és aixina i el que hem de fer és acceptar-ho el millor possible i sobretot disfrutar. Val, moltes gràcies. Paco, les paraules d'Álvaro. Les opinions ja les hem escoltades, tant la de Soro tercer, Kiko, com les de Álvaro, i ara la que mana, sí, José, ja és la pilota. Sí, és la que li peguen totes les trompes que vols i és la que mana. Sí, és. Ara ja ha arribat el moment, no? Setmanes llargues, no? Perquè com s'ha tingut que aplaçar la partida, la gent té ganes, els jugadors aquestes setmanes se solen fer molt llargues i ara, una vegada vote, comença lo bo. Comença el bo, tu dius al principi en veig sana, però ara ja estem així, no hi ha més remei que el que passa és el que passa. La partida té dos protagonistes, Soro, jove, Álvaro, més major. Álvaro rondant els 40 i Soro entre els 20 i pico. Pot ser decisiu l'edat entre un i l'altre? Pot ser decisiva?
o així no? Si la partida és llarga, físicament, Álvaro és un jugador que, a pesar que té 39 anys, per 29 crec que són de Kiko, una partida llarga a Álvaro tampoc li molesta, a pesar de l'edat. Álvaro el que li s'ha notat és en eixa pegar, no? Eixa xispa, que és lo normal que es perd pel temps, no? Però en quant a capacitat d'aguantar una partida, crec que ahir Álvaro no té encara cap de problema, no? Crec que la partida estarà més en qui imposa la seva manera de jugar, no? Kiko no cal que busque tant la dreta com Álvaro l'esquerra. Kiko té avui en dia una pilota tan forta que, aunque jugui a la mà bona d'Álvaro, li pot fer mal, no? És Álvaro el que té que buscar la seva manera de jugar i imposar ell el seu ritme perquè hi hagi partida. Si Kiko imposa el seu ritme és quan la partida crec que se'n pot anar. Ahí veiem la mesura, ens preguntaven fa un moment, aficionats, quina mesura té este trinquet? Bueno, pues ja vi 56 metres per 9 d'ample. 56 de llarg, 9 d'ample, bon trinquet. Sí, però passa que pareix molt més gran, no? Sí. Per el sostre tan alt, no? I tot el metraquilato que n'hi ha, pareix un trinquet quan estàs ahí dins molt més gran, no? Però les mesures, la veritat, que no és ningú trinquet enorme, no? És preciós, eh? La gent en còmodes butaques, el que no vol saber res de la pilota, que no li peguen ni res, i el que vol arriscar a l'escala, com sempre. Sí, sí. Espectacle tranquil, en una butaca, seient, còmodo i confortable. Ho dona tot, este tiquet ho té tot. Veure la partida tranquil, les muralles no molesten. Sí, pel públic és una meravella, no? I per la gent que de normal no ve al trinquet, doncs, bueno, pot estar al cobert d'una pilota, no? Sí que és de veres que el trinquet blau dels jugadors encara no... No esteu. I no mos agrada, la veritat, no mos agrada massa, no? Però bueno... Us agradaria més que fora pintat de blanc i jugar la pilota oscura? Sí, la veritat que sí, no? És un trinquet que toquem tots els dies, la paret blanca i la pilota negra, perquè no sols en el color, sinó també que la pell blanca no és la mateixa, no? No pareix que siga més flexible, no tan dura, fa un efecte un poc diferent, i després estem acostumats a una cosa que la canvien i, per tant, sí que hi trobem un poquet més d'incomoditat a l'hora de jugar. José Ariza, aquí tens ahí en l'escala. Sí, estem amb Ismael Facheca, el preparador d'Álvaro. Bueno, Ismael, com està Álvaro? Perquè esta setmana s'ha parlat molt de la seva lesió. Està al 100%? Sí, totalment, no? Álvaro és una persona que si no està al 100% aplaça la partida, no? Com se va veure, i avui si afronta la partida en total confiança és per això, perquè ha fet uns entrenaments en pista molt bons, hem fet proves i no té ninguna molèstia, està molt confiat de les seves possibilitats i jo el veig molt bé. He parlat amb ell este matí, he parlat ara i no té ninguna sensació de dolor ni res i té moltes ganes de disfrutar. La veterania absoluta, el dominador absolut de l'individual contra la joventut, contra el relleu, no? Sí, totalment, no? Álvaro ha sigut el número 1 indiscutible i avui pot ser una partida en molts contrastes, no? Soro és l'actual campió i bueno, crec que Álvaro té una partida molt complicada. Però bueno, pensem que Álvaro té que fer la seva partida i intentar revalidar el títol que ja va aconseguir fa 3 anys. Val, moltes gràcies. Vale. Bueno, ara mateix ha arribat el president de la Generalitat, acompanyat de Safín Castellano, conseller de Governació, el president de la Generalitat Alberto Fabra, el president de la Federació, Daniel San Juan. Per banda de Balnet es troba també Freddy. Bueno, està bé que vingui el president de la Generalitat a entregar un trofeu que du el seu nom. Campionat individual d'escala de corda, trofeu president de la Generalitat, José. Això sempre és bonic. Anava a dir-ho. Crec que va ser l'últim Joan Lerma, que el va entregar a mon pare per allà als anys 80, no? I crec que ja tocava, no? El president de la Generalitat que vinguera i, bueno, la benvinguda ha sigut un poc com ha sigut, però està bé que vinga. Bueno, ha hagut de tot. Sí. I aplaudiments també. Anem a escoltar a Jota. Va fer-se la presentació de la partida de seguida. Tinguem molt bon dia i siguem benvinguts i benvingudes. No sé si arribarà a vostès bé la veu de Jota, si no, José Ariza, t'acostes allí a Jota, li fiques el micròfon a la vora. Així en la localitat de Montcada. A veure, sí, ja tenim so. Gràcies, José. Avui s'hem congregat així per a presenciar la disputa de la gran final del campionat individual Bancaixa, trofeu president de la Generalitat Valenciana. I sense més dilació, anem a presentar ja els protagonistes de la partida. En primer lloc,
ens anem a fixar en el jugador que vestís en faixa blava. Atenció, perquè és un pilotari que afronta la seva final número 14, de les quals n'ha guanyat 11. És el gran especialista del mà a mà. Dames i cavallers, des de Faura, Álvaro! Pues passen ja el pilotari que vestís en faixa roja. És el jugador que defensa el títol. El gran dominador dels trinquets des de fa diverses temporades. Quarta final consecutiva a l'individual Bancaixa. És de Massamagrell, és Soro! Bé, la interpretació del l'himne de la Comunitat Valenciana, com sempre, va donar pas al començament de la partida. Tant Soro com Álvaro s'han abraçat, s'han desitjat sort, que és el normal. Partida que va a 60 tantos, 60 iguals a 15. I ara José Asoya va en serio. Asoya va de bo. El campeoníssim, Álvaro, 11 voltes campió, contra Soro, que defensa el títol que aconseguí l'any passat davant Santi de Finestrat. Sí, la partida de l'any, no?, de l'escala de corda, un dia tan esperat, i ara, doncs bé, només falta que ferisca Oltra i que comença la partida, no?, a veure com es troben, perquè fins que poden vindre d'una manera, però fins la primera pilota no ho saps, no? Oltra ferix, va de blau, ferirà Álvaro, i Pedrito, és el que fereix a Soro tercer. Després de la reballada, han triat feridors, han triat qui se'n va al dau, qui es queda en el rest. El dau el farà en primer lloc Soro. Sí, Soro. Que ve ser la situació dels pilotaris. I, senyors i senyors, això està a punt de m'emprendre. Se donava de 10 ja, ahir. Ahir ja me contaven, ahir. Estan dient de 10, inclús de 15, a lo millor. Si fa 2-15 seguits Soro... Començat el dau, no m'estranyaria que donaren de 15. És d'una massa. Però José Arisa, per favor, quan vulguis. I Paco, estem amb Enric amb el paro del Soro tercer, bueno, nervioset. Bon dia, sí, un poc nerviós, és normal que us hi digui sempre. Això és una final, n'hi ha que patir. Bueno, però el teu fill molt confiat, Home, per supost, ell ve jugar a guanyar, a perdre no se ve mai, se ve guanyar la partida. Perdre no se heu de contar això, si és, doncs bé, no, a guanyar. Bueno, si en estos moments vostè fora el seu fill, com li jugaria Álvaro? Ai, pues buscar-li el fallo que puga, buscar el que siga. Buscar-li on tinc el fallo. El punt feble d'Álvaro quin és? Ah, pues home, normalment diuen que és la dreta. És gordó, però hay que buscar la dreta. Així és. Molt bé, moltes gràcies i tranquil, Vale, vinga. Els nervis sempre estan, José. Els nervis sempre estan, més en la família. Ahí estava el pare, estava el Soro tercer. Sí, estava el germà, estava el tio, sí. El Manolo també està, el Soro primer. O sigui, tota la família Soro la tenim família ahí. Sí, així és. No, Quico, la teoria segur que se la sap millor que ells, no? Però, bueno, ara n'hi ha que començar, n'hi ha que soltar els nervis, les primeres pilotades, i el que ha dit el pare de Quico, no? Pues està clar que buscar el punt feble d'Álvaro. I Canana ahí, com sempre, en el seu delantalet i el talonari la mà, a veure què és el que fa Canana i el que pugui fer. Bueno, una cosa que m'alegra, José, és veure la indumentària. Almenys les camisetes tenen la firma d'una casa de prendes valenciana, d'una casa de prendes esportiva valenciana, que també està bé que tot se queda en casa, tot venia de fora i tal. La Sana ara mateixa, la poden veure vostès en la camiseta de Soro i d'Álvaro, és una firma valenciana, que això també va bé. Sí, per supost, sempre està bé. I així n'hi ha uno que pega crits, animant al personal. No para no sé el que diu, si no podem escoltar el que diu. És un personatge, tot un personatge. S'alça de la seva cadira i ahí està, ha pregat un míting que para que no sentíem exactament el que volia dir. S'ha guanyat l'ovació. Alvarito, crec que està cantant-li Álvaro. Alvarito, sí.
Està cantant-li Álvaro. Home, sí tenim l'oportunitat de que viuen, són gent de molt prop del trinquet de Montcada. Sí. Álvaro de Faura, que està molt a prop, i si és el Soro, encara més a prop, és de Rafael Buñol, i encara està més a prop, o sigui que de Massamagrell, perdó. Sí, Massamagrell. Massamagrell, que també és igual, Rafael Massamagrell estan sí, estan però cada un d'ell, és de Massamagrell. Està l'alcalde de Massamagrell, també l'ha vist per ahir, ara mateixa. Bueno, s'han dut cada un el seu aclec. Sí, per supost, així és, i més en una final, no? Sempre la gent del teu voltant que t'arropa un peliu més, no? I més en, ja dic, el dia que és avui i el prop que està, està clar que hi ha dos bandos molt diferenciats i quan comença es veurà. Últim moment ja de calfament, en un instant el Rivera de Balnet, també veig a Emili i veig també a Freddy. Bueno, Freddy està en el lloc d'autoritats, en el lloc d'autoritats, estan tallant talonets i quan acaben de tallar talonets diran va de bo, no? Imagina. Sí, no crec que tarden gens, no? La gent no tardarà gens a xiular. Només xiula la gent, començarà en un minut la partida. En un instant ha començat la partida, té expectació, no s'ha omplit el trinquet del tot. Alguna altra final l'han vist més plena que avui, però de tota manera l'ambient és molt bo. No s'ha omplit, així és difícil d'omplir, també són 2.000 persones. Sí, més 2.000 o un poc més. Bueno, és un trinquet molt gran, no? Si et fiques en la canxa, que és el que habitualment es veu en els trinquets, no? Pues no cabria la gent. Aquesta tribuna que tenim així dalt és enorme, no? Que hi ha una entrada molt gran, el que passa que aquest trinquet és fàcil veure-li alguna claredat, no? Jo recorde una en Sagunt de ton pare, me parece que la última de ton pare en Sagunt, en Sagunt havia quasi 900 persones. I ja no cabia més, tinguin que tancar portes. Allí contra Álvaro, crec que una final, Álvaro i jo, crec que van votar les 1.000 entrades, sí. Vaig arribar ahir i Rivera ho va dir, no pot entrar ningú més. Sembla que eren 1.200 o 1.300. No recordo també, però ahir comentava en Dorín i també de Balnet i també me dia alguna cosa més. 900, crec que l'última que van jugar Álvaro i jo, en Sagunt, crec que 1.200 o 1.300 persones, va prendre tot. Així avui n'hi ha més, caben més de 2.000 i mira com està. Sí. Avui n'hi ha igual un poc més de gent. Passa que dic, aquest trinquet la sensació de veure-ho ple és molt complicat. Però bé, sembla que s'acosta ja a la pedra per a fer la primera treta. Sí, per això va de bo ja. El traure ultra va de bo, cavallers, silenci en el trinquet se demana. Com hem dit, la partida va a 66 d'igual a 15 i que guanya el millor. José, nosaltres l'únic que volem és que faci una gran partida, que la gent es divertisca i al fi que guanya el millor. Sí, passar-ho bé. Anem allà, a veure ultra. Perill, sempre que té la pilota en la mà ultra, és un perill enorme. Gran feridor. I Pedrito, altre gran feridor. Sí, així és. Els dos són uns feridors, no? Però aquest tipus d'escala, tal vegada, ultra pot apretar una miqueta més. Passa en la dreta la primera, Álvaro. S'ha que busca ballar allà. Álvaro, però el que vull dir, que no li busquen a Esquerra, vegada de la dreta, i malgrat que la juga Colm, que és una pilota, com toco abans la muralla, obri va la gent i ja es fa complicar, no? Alguna cama de la gent. Si va sempre el primer escaló, sempre és una pilota molt difícil. Estava mirant Pedrito, indicant-li que té que jugar-la. A l'hora de la muralla, torna a buscar-hi la dreta, se queda parada. Està el xutxe Pastor. Pastor, el xutxe de Balnet a la vora de la corda també, per donar les bones. I de moment, el primer 15 ha caigut del banda Rocha. 15 net. El rum-rum de la gent. Sí. Ho ficarà Álvaro allà dins, no arriba la llotxeta. Altra pilotada llarga. Torna a estar parada, però ara allà el 9. Sí, del 9 o 9 i mig està el rebot, crec que és igual que de la corda al 6, està parat automàticament. I la corda també, de la corda al 6, parada. Sí. Vull dir, molt llargueta, Álvaro no és especialista. Té que jugar ahí la dreta, però mira. Havia fet ahí, La dreta. Passa? No. Sí, falta. Falta, sí, 30 neta. Passa molt justeta. Està jugant a la dreta, Sí, Kiko està buscant la dreta tot el rato. Sap que la pot passar, però en ningú moment, si la pilota va jugar, pot fer res, no? Igual que un dret a l'esquerra, no? La pot passar, però mai pot posar-lo en dificultat. A excepció d'algú que conec jo, que la fa més en la dreta, en l'esquerra que en la dreta.
I li diuen José Cabanes que no és segon. I saps que l'esquerra teu això és un ventilador. Allà va la pilota sempre. Bueno, però així i tot no és el mateix. No és el mateix. Ara hem vist Quico que la té bona. Si l'altre li ha donat per darrere, veig com Quico muralla i baix d'escala, que no es pot ni passar, la veritat. Val net, ara per davant una altra volta té que entrar-li. Rebot, passa. No estava en el puesto. No, li pilla els peus. Sí. Álvaro, aunque no li troba l'esquerra, crec que té que fer-li botar en els peus per a que Quico l'alci, l'eleve i Álvaro puga entrar a rematar. Diu que recular una miqueta també. Álvaro no té la pilota davant, aleshores té que buscar el 15 en dos pilotades, no? Si Quico l'haverà passat, Álvaro l'haverà rematat segur. Vale, 15. Falta. La primera no comptabilitza. Sí, però és perquè està jugant-se. Sí que es busca molt per davant per a que li tire en una posició que no la pot jugar massa a gust, i si arriba el rebot arriba molt mortet allà. I ara no té que arriscar tant perquè l'altra falta... No, ara tira-la dins, ja està. Encara la fa per davant, encara la fa per davant. És un fenòmeno. Ferint, pilota que va a l'escala, arriba al cap. Altra volta el rebot. Li ha costat molt a Cajarra i a Álvaro. La pilota s'ha quedat també morteta un poc. Sí. Bueno, primer xoc a favor del Soro, estava fent el dau. I des d'ací no escolta com van les travesses. Veig a la gent que està demanem, prenem, sabem. Sí, no sé tampoc les apostes com van. Què no se sent d'ací el cantar al Canana? No és en cantar Canana, no sé el que diu, si donen de 10 o de 15. No ho sent d'ací. Però, de qualsevol manera, talones estan tallant, eh? Sí, en aquestes partides sempre n'hi ha bon ambient en el que respecta a les travesses. Xiquets i tot, que bonico veure crios també en el trinquet, eh? Això és molt important, veure crios en el trinquet, veure xiquets. Hem vist també del Cespiva, alguns dels pilotaris estan en el Cespiva. Álvaro al racó, però l'abraçada de Quico... Sí, té que fer la perfecta, perquè Quico ha pegat a la paret, li posa la mà i la passa. Té molta força. La deixa caure... Se'n va Dante. Quico té molta força, ja dic. Se'n va Dante. No té que anar sols a l'esquerra, sinó que té que anar cosida, perquè si es pot clavar dins, la dreta la passa i té molta força. Automàticament a la llotxeta, mira, la deixa caure de l'escala i a la llotja. La busca Álvaro, però no cau. El 15, per tant, per a Soro. 15 roig, 15 net. Se va millor. Ara és quan té que entrar-li Álvaro. Ahí li entra. Molt ben jugat. I ara... Xina és. Sí, Álvaro se'l fabrica ell. Sí, té que fabricar-se el 15 perquè han vist la diferència, no? Quico, mal d'això del 8 i mig la tira dalt, no? Álvaro té que tindre un peliu més de paciència, però bueno, té mans i té físic per a poder fer-ho. A 15 anys, aquesta pilota és l'única defensa que té el pilotari que la juga, en aquesta ocasió és Quico, o quan tens tu de res, l'escala. Sí, passada. I defensar-te en l'escala. Per evitar que remate ell, que remate el contrari, en aquesta ocasió és Álvaro. Mira, veus que ja busca... Se li va per baix. Sí, se queda un peliu curteta i ja no pot alçar-la. Ara que si se pega aquestes carreres, Álvaro... No, però jo crec que... Moltes carreretes d'estes, no, José? Però jo crec que Álvaro ho aguanta, això. Sí, jo crec que sí. Jo crec que, ja he dit, l'edat... Sí, passen els anys per tots, no? Però ell pot ser que li se noti un pèl més en la pegada. En el que és la partida llarga jo crec que no li molesta. José, tens algun per ahí? Sí, estic amb Miguel, el pilotari de Petrer. Tu també has jugat alguna final d'este de l'individual. Bueno, veus algun favorit? Banya't un poquet, va. Bueno, no. Si estan els dos allà és perquè s'ho mereixen, no? Perquè han arribat en un molt bon estat de forma i bueno, crec que és una partida molt disputada, molt lluitada i guanya que guanya tindrà que treballar a base de bé. Favorits, crec que donen com a favorit a Quico per la trajectòria que porta, està en un moment molt dolç i bueno, però com te deia antes crec que té molta faena també per guanyar a Álvaro, que és un experto del tema del mà a mà. I 10 anys es noten, Sí, bueno, és una diferència d'edat molt forta, no? Però és que Álvaro també ha marcat un antes i un després, no? En el tema de l'escala i corda, i més en l'individual. Així que crec que molta faena. En les finals cal tindre paciència, no? Com?
que en les finals, que cal tindre paciència. Sí, una final, els primers xocs és molts nervis, n'hi ha que templar, n'hi ha que intentar fer la teua estratègia i, per supost, tindre la miqueta eixa de sort que sempre fa falta, no? Però, bueno, n'hi ha que estar molt tranquil, molt centrat i disfrutar, que és el principal. Això, te deixem disfrutar, que has vingut de la família, no? Sí, anem a veure a disfrutar del matí, en fi, tota la partida i tota la família de la pilota i, bueno, a passar un bon matí. Val, molt bé. A dins. El segon xoc del Roig està donant de 20, no, José? Sí, estaven donant de 20, però, bueno, ara 25/15, no m'estranya que donen de 25, sobretot si fa el primer 15 Quico ara. Pues de donar, ja saps el que dia m'abuela. Sí, ningú es fa ric, però, bueno, la partida... el fet que 2 jocs seguits de Quico, començar 25/15 i arrestar, però, bueno, a partir de 60. A ton pare veig ahir ja dissertant en el personal. Ton pare li pregunten, la gent li pregunta. Sí, ell va al trinquet, està més rato parlant en uns genates que veig en la partida, no? No, està ahí parlant, està amics allà a la seva vora sempre. Està Tuzón, Arturo Tuzón, el trinquet de Pelayo, també ell, està Emilio, de Gandía, el gran Emilio. Sí, avui és el dia que ve, que ve tot el món. Avui no es perd ningú per així. Bueno, de moment, 25/15. Els 2 primers xocs s'ha fet Soro, tercer. Anem a veure ara Sembaldau, Ferix Oltra, ve Felip Pedrito abans. Per darrere, justet. Este l'este passat és bé Soro, Álvaro, altra pilota a l'escala. Ahí ja buscarà alguna coseta més el Soro, Està molt propet, està molt propet. La juga a l'esquerra, vol passar-lo i no el passa, però... A l'escala de nou. Però això va bueno, ara té que anar a l'aire Álvaro. A la dreta i que bé la passa ahí Álvaro. Sí, que bé la no, passa. i Quico no sols l'ha passat, li la posa a la dreta. Sí. Juga a l'esquerra i no s'ha deixat. Apallen el bot, que tot a la dreta de nou. Sí, s'ha tancat. Ara ja té que jugar a l'aire, efectivament. Bona pilota. Mare meua, l'obús. El passa tranquil·let. De palmeta, altre obús. I això ja no podia ser. Sí, van molt fortes. Sí, Quico avui en dia és el pilotari que, la veritat, que més la porta, no? Damunt la pica, va a la dreta d'Álvaro. Aunque la passara Álvaro, estem en la mateixa, no? Quico la té bona. Quico tens que buscar-li un peliu espeuet que no la jugui còmode, perquè si la juga un poc còmode, pues, va a apretar-te. Ha soltat 2 obusos seguits. Sí. A veure, falta donen, els jutges. Arrisca molt Oltra en la ferida. Sí, té que arriscar, perquè si no la primera pilota la té molt bona Quico, ja vas venut. Està Hugo allí de jutge també. També reparteix els jutges, A la corda Pastor. Sí. Ahí no falta. A més, no fa falta jutges, així sou vosaltres els jutges. Això és una cosa que no passa en ningún altre puesto. Mira, un altre 15. Un altre 15, picaeta, con el sube per darrere. Sí. I, a més, ha fet una falta ja. Exacte, ha fet la falta i s'ha notat. Ara l'ha donat per darrere i si la dones per darrere un poc bono, sí, és molt complicat. Tu notes el mitger, que te la té que tallar al mig. Sí, ahí tens un fora gran. Clar. Pues estem 30 neta, Ara li entra per davant. Molt bé de dreta ara Álvaro, però... Sí, el problema seguim tinguent-lo ara, no? Clar. És això, que... No pot fer-li molt més Álvaro, fa prou passant-la, la veritat. El que passa és que, claro, tens un Soro que golpeja molt fort, no? De bo de braç, consolta. Claro, la té bona, i aunque ha anat a l'esquerra d'Álvaro, Álvaro s'ha de baix escala. Desplaces allà, quan t'arribes ja no estàs en ella i 15, no? Vull dir que... Falta i 15, i xoc, 30/15. Ai. No, Álvaro tal vegada, buscar en el caixó de les pilotes, veure si hi ha alguna pilota un peliu més ràpida i soltar-li el braç, perquè no veig tampoc que la vaig a soltar, no? Sí. El fet d'haver perdut el joc abans del dau, que ja vas un poc per darrere, fa que es jugui un peliu més, no sé, més replegat, més recurtat, i crec que Álvaro ara té que intentar oblidar-se d'un jugar-la i pegar-li 2 pilotes fortes per soltar un poc este mal començament de partida. La repetició, si se veig ahí con se falca. Bueno, este no està en res d'ara, no. El xoc d'abans, que ha pegat els obusos que dia jo, se falca perfecte, de cames. Perquè molta gent pensa, i ho han comentat alguna vegada que altra, José, que perquè se juguen les mans, les cames no tenen importància. I tenen més importància que els braços, no? Sí, així és. Si no està ben falcat... Estar al puesto, entrar-li de cara, i quan tingues bona, els peus a terra, no?
Passa la pilota. Sí, que passa. Passa. Ara deu de donar-li fort. A veure el rebot, a l'esquerra no. Bé. Impossible, ja ha buscat el Sí, raconet sí, perfecte. té que buscar-lo ahí. Sí. L'ha deixat també molt bona. Sí, això la té bona, vegem com la tanca, i després el rebot d'esquerra va cap a dins, va cap a la muralla, com vegem. Se tanca És la molt muralla. complicat. És molt complicat. Se tanca dins entre la muralleta i el rebotet de dins. Bueno, doncs 15 per Álvaro, que no ha fet massa. 15 net, anem a veure. I s'anima el de Faura. José. Sí, estic amb Arturo Tuzón, el trinqueter de Pelayo. Com estàs veient la partida? Hola, bon dia. Home, en principi està sent lo que todos esperàvem, la fortalea de Soro, i a veure si Álvaro, por lo menos, es comença algun show del down. De diferència podem veure bona partida. Veteranía contra juventud, favoritisme. Hombre, veteranía desde luego, pero Soro tampoco es ningún neòfit, ja està més veterano i ja és campió. I la veritat és que avui el veig molt bé, molt centrat i molt ben preparat. Bueno, tu que eres el trinqueter de Pelayo, dels més antics de la comunitat, i este dels més moderns, no sé, te xoca? Bueno, no té res que veure una cosa en una altra. Pelayo sempre té esa leyenda, la catedral de l'escala. I s'encant, no? I s'encant, per suposo que sí. Però bueno, això és un teatre molt bonic, també per veure bon espectacle. Molt bé, a disfrutar de la partida. José Valnet, Sí, Álvaro, els 3-15 s'ha fet tancant-la, no? Com crec que deu de jugar, perquè ara si vegem que és de poder a poder... Passa. No passa, la tira darrere. De poder a poder ho té difícil, no? Però els 3-15, els 3 l'ha fet a l'esquerra, Quico. Buscant l'esquerra tallant el No té raconet. que eixir d'ahir, és complicat, no? Perquè el mà sota el trinquet patú, quan arribes tard a la pilota, és més difícil dominar-la, no? T'has anat també 3 xocs per davant. Sí, entonces Quico ja juga un xocs pelín més enrere, el que tranquil. vulguis. Álvaro també és més complicat soltar-se conforme va anant-se'n el rival, però bueno, esta també va ben jugat, té que anar avant. Pedrito ferint. Álvaro que no la xua. Sí, és que no sols la passa, 30 i val, sí. La tanca a la muralla a travegà, no? Álvaro, per mi ho fa bé, se'n va avant a buscar-la, però és que, claro, la tanca a la muralla és complicat. Álvaro depèn molt de la primera pilota, per mi. Crec que és la que té que apretar de veritat. També apreta Pedrito i a vegades la primera pilota no fa fer-la com ell vol. Ixa, per exemple, per davant, ixa sí, però encara obri, que ixa Quico no li molesta gens. Veus, ara ja Quico a l'aire. I a castigar una altra volta. Sí, ixa va ben jugar. Ara té que anar a l'aire Álvaro. Mira, quin avió. A veure... Molt, xe. Ara... Falta de Álvaro perquè pega en la càmera de... Sí, no, va dins del palco, no? Que vull dir, li entra de cara del 7,5, una palma a l'aire i la tira dins, no? Vull dir, Quico avui en dia és el jugador que té aquestes pilotades, no? Si vegem en la repetició, Álvaro no li la tanca del tot i al no tancar-li, Quico, com que li deixes un pèl d'espai, fija't com li posa la mà baix. Pareix fàcil des d'ací, però això pesa moltíssim. Que barbaritat. I és tot cama, li ha entrat a l'oro i li ha posat la mà baix i, bueno, molt de jugar per part de Quico. Del Valnet hem passat a 2, però ara torna al equip del Vali 30. Ara no... Jugar-li botant i pegant. Sí, ara no li la tanca, però per almenys li busca això, els peus, no? Li busca els peus i Quico ja la juga incòmode. Que no puga descarregar-se, no? Que no puga descarregar-se. Quico n'hi ha que jugar, intentar que no es descarregue, no? Però clar, totes les pilotes no poden eixir així. Que va, no? I sempre tens que filar massa prim i és complicat. Tu ho intentes tot. No ho intentes tot, tal si te rebote prou bé. No sé si ha vingut a entrenar així moltes vegades, Quico, la setmana i l'anterior, però el tema dit, el trotis entre l'1, 2,5 i 1, 2,5 i 1 que li bota i la pilota. Sí. La fica ahí, a la dreta. Pedrito també ha fet un muntó ahí. Sí. A l'escala a defensar. Ara li entrarà de volea. Torna a defensar-se. I pot descarregar una miqueta Álvaro. Buscar coses. Però el Kenya ho torna. A veure ara, que ahí té que tornar molt. Ahí tenia que tornar molt i ho torna i ara se li queda millor ara. Ara sí, se li queda millor. Ara sí. Què hem de dir? Està mirant con la gent. No res, poc. És que és com un coet. És com un coet la pilota de la mà. Vegem, la fa
recte cara al palco, però és que la pilota estaria a 1 quilòmetre pujant. I se bo de braç, mig amanronat. Sí, Quico està en un moment, està molt segur ell mateix, no? I vegem, a la mínima que t'enganyes, troba el palco, i aquest palco és menut. No és tan fàcil, això, pues... Vali 30 per a Quico, per a Roig. Per dalt i per davant. Buscant-li ahir el catonet, ahir la Quica i... Passa, Passa i li complica, falta. Passa i 15, sí. Passa, li complica Álvaro, li diu la pilota, en aquesta ocasió l'ha dit al que va davant, quasi com quasi sempre. Sol passar, no? Mira la repetició. La passa justeteta. Ahí se li queda la pilota. Us pareixia falta, però bueno. Sí. Passa justeta, no li obre el suficient a Álvaro i no pot. Ell pensava que era falta i se queda. Conforme li de la mà Quico, jo pensava que no passava, sí, però al veig a Pedrito i Pedrito li ha fet aixina, que sí que ha passat. No, és que tenia molt que passar ixa pilota, la veritat. Havia molt que passar ahir, al final han passat i es fica el marcador José 35. 35 i Quico al dau, no? Bueno, Álvaro té que fer un joc quant antes perquè quan més tard més difícil li se posarà. Ara el dau, Quico. Bo. Sí, falta, segur, falta. Falta de ferida. No, falta, pareix que no... Falta de Quico. la corda, sí. La corda, vale. S'ha emocionat una miqueta. El company Alfredo, que el monitor s'ha emocionat una miqueta, no el veiem bé. A veure si tenim algun enxufe per ahí o alguna coseta. Ara, ahí. No? Estem ja intentant solucionar nostres companys. Álvaro de volea. Molt, xef. La fica dins també. I de moment 30 neta. El xoc abans l'ha perdut de Valnet, Això també pot influir. Sí, pesen, aquests jocs pesen molt, perquè dona compte que per un 15 que haurà fet, haurà sigut 30 per 20. I de 30 per 20 a un 35-15 i el rest, quan encara no t'has estrenat en el marcador, va molta diferència. Pot pesar, però bueno, ara Álvaro està volea del 8, l'ha tirat dins del palco, no? Vol dir que encara està en la partida. Álvaro és molt difícil que desconnecte de la partida. Igual que ara vegem com ha caminat bé cara d'ella. Entregar-se no se va entregar. Sí, per això que si algú pot en això és Álvaro, no? Però té que començar ja a respondre. Una deixada, però que va arribar. Molt bé. Va fer una deixadeta ahí, però ha arribat Álvaro. Li ha botat massa, Ahí Alvarito, ahí está. Alvarito. El aficionat que està ahí fent el seu míting per Alvarito. Molt bé. Això fan bien. Que llàstima, ja el tenia, Per poquet, sí, per poquet. No arribava, Per poquet. Se n'ha vingut a buscar la pilota a l'aire perquè sí. anava una altra volta. No l'havia passat. L'havia jugat al 9 i mig, en la dreta, i Álvaro fa el que toca, la veritat. 15 i val. Torna a tocar Muralla. El rebot el passa molt bé Álvaro. Torna a vindre de rebot. Ara li busca i... Sí, passa. A l'aire. Al tamboril i diu ara. Sí. Ja he dit. La pelota de 15 de Quico. Sí, si haver pega avall, sí, però bueno, pega el tamborí. I això són difícils, si va la gent, però si no, això té al timoi. Sí, és molt difícil posar-li la mà baix. Al timoi, passar-les un poc complicat. Anem a veure. Està en el 9. Perquè la pelota ha anat allí. Guanya metres. Molt, Álvaro, molt, sí senyor. Torna a estar parada. Sí, el Chuche Pastor. Diu que torna a estar parada la pilota. Descansem una miqueta. Ahí, mentre se busca la pilota. Crec que Álvaro hauria buscar-la un pel més lliseta, pegar-li al 6, 5 i mig, que bote que vagi a caure els escalons, no? Està buscant la llarga, està jugant a la guerra de Quico, crec, sí. Crec que ell hauria de buscar ahí més llisa, perquè això a Quico no li molesta. Això és jugar al joc de Quico. I ara l'erra, Álvaro diu que no la veu bé. Sí. A vegades és fàcil.
Ara també tinc un Balner, crec. Sí, també tinc Però si fa un 15 seria molt important per estar dins de la partida. Per un xoc al mig, no? Sí, damunt el trenques el res, no? Passes al dau i... Ell està fent el dau. Soro, Bé. ben jugada. Aquí el Soro fa recular el 8, molt bona volea. Torna a treure més arrere encara. Rebot, té que acostar-se. Té que acostar-se. Que se queda i s'ha quedat. Que se queda i s'ha quedat. I davant net una altra volta estem a 2. Sí, pesen molt aquests jocs, no? I crec que ara igual, Álvaro la té el 8, però volea, però vol tirar-la dins. Si no la tires dins, Quico va pegar-li més fort que tu. Te va guanyant blaus, cada volta te guanya 2 blaus. Aleshores, intentar deixar-se-la caure, jugar un peliu més lliset, buscar algo. Álvaro més tallar corda. Sí, més tallar corda, buscar carrers escalons perquè Quico la juga a l'esquerra i tu a poc a poc vas guanyant blaus. En canvi, si vas cara a Quico, es guanya ell. Per davant. S'ha pilotat. Allà l'escala. Torna al rebot. I torna a estar parat, torna a agarrar el tamborí. Però parat allà en el 9. Ell té que girar-se. Sí, sí, no està segur que la pot tirar dins. Pegar-li el 5 i mig. Más o menos lliseta, que bota i que vagi... Que faça el que vulgui la pelota, no? Sí, però sí, claro, si ha botat i la té que jugar a l'aire Quico de cara a l'esquerra, doncs Álvaro ja no com s'hi pot. Però vol tirar-la dins, i mira. I la tira, I la tira, ara sí. La juga bé. Sí, ara li ha donat, ha agarrat altura i... A més, té Trinquet, té el sostre que tu dius tan alt, que així te pots jugar-te-la. No has de Trinquet, que toquen el sostre i se'n venen en seguida rectes. Sí, un altre Trinquet seria molt complicat. Així té el sostre molt alt, no toca mai sostre. Bueno, doncs tenim el bal per al blau de nou. Vinga. Ara sí. No, tampoc sí. Sí, molt bé. Ara sí. Ha fet un xoc. Álvaro fa el xoc i a més li trenquen el dau. Ara Álvaro és quan s'ha recordat tal vegada del joc d'abans, de Balner, perquè ara seria 25 per 30. Per 30 tenia un xoc sòlid de Vicència. 25 per 30 i el dau, que vull dir, estàs en la partida. Vas a... Però bueno, ha tret un joc del res, ha soltat un poc la pilota, doncs ara, si solta Álvaro crec que queda molta partida per davant. Sí, això. A més, Álvaro ja sabem que és un dièsel. Va de menys a més en totes les partides. M'emprèn a vegades una miqueta xelaer, però quan t'acalfa el motor... Sí, però el problema és que no el veia jo soltar-se, no? No el veia que se ho agarra en calma sempre, però avui veia jo que li faltava aquesta xispa. En canvi... Les estadístiques de moment, de volea 12 i 15, de bo de braç 7 i 5, de palma 9 i 27, Carxós, Boig i volea, Manrós... Sí, si fiques en el bot i braç la diferència i la palma, vegem qui porta la veu, cantant, no? Perquè si vegem 16 bot i braç de Quico per 5. Bot i braç és un col clarament ofensiu. Fa molt de mal. Però si la juga de bot i braç és perquè ell està manant en el 15. En canvi, la palma ens diu qui està defensant-se més, no? 19 per 25. Quico està portant la batuta per ara i Álvaro la té que llevar quant abans, no? Un bot de braç ben fet és 15 pràcticament. Quines són les coses. A veure, José Ariza. Sí, estem amb Pujol segon, el jugador de Vinalesa. Bon dia. Bon dia. Bueno, suposo que disfrutant. Sí, no, disfrutant d'esta partida. Com l'estàs veient? De moment domina, solo tercer, era el que esperaves? Sí, bueno, domina clarament Quico, no? El veig que està jugant d'una manera molt bé, està jugant molt bé, està plantejant la partida molt bé, correctament. I bueno, esperem que Álvaro ara pugui retallar el marcador perquè estigui un poc més interessant. Bueno, el veus guanyant avui a Soro, guanyat un poquet. Sí, no, per ara és el clar favorit, no? El guanyador de l'any passat i ara per lo que estem veient, la veritat és que està dominant prou clar. Si no canvien les coses i l'Álvaro no se fica les piles, ho té complicat. Tu l'any passat arribares a semifinals, un poquet d'enveja de veure una final, de quan arribar jo? Sí, bueno, jo més que res perquè ara estic lesionat i tinc enveja sols ja per estar jugant. Ja estar en la semifinal del Bancaixa ja seria una altra cosa, però sols per estar jugant ja tinc ganes. I per últim, quan te queda la teua lesió? Ja si no res te veurem? Pues bueno, suponc que me quedarà un meset perquè estic entrenant, però encara tinc alguna xicoteta molèstia i hasta que no estic al 100% no puc eixir a jugar. Pues ànim i a recuperar-se. Vale, gràcies. El xoc està en marxa, la primera pilotada ha sigut falta de Pedrito, no comptabilitza, però això merma una miqueta ja el feridor, el que puga fer. A veure el rebot, significa damunt. La salva bé, Álvaro, pilota a terra.
Ara sí que guanya algun blau Álvaro, però ha fet falta, no? Sí, ha sigut falta, d'Álvaro. Falta de corda, ha volgut tallar corda. Sí, la juga un peliu alta, Álvaro, si fiques, bota per jugar-la, aleshores no pot dominar la pilota, no? Perquè la juga en l'aire. A la vora de la muralla, toca la corda. Sí. La pelota quan vol, que mala és. Sí. Quantes vegades la mala iba a vegades. A vegades la beseu, però... Totes les vesprades, no hi ha vesprada que no... Altres vegades són besos. A veure, que estarà parada. No, a jugar, diu Pastor. A jugar, pues mira. No sé què valia la pena, no? Bueno, pilota en la mà, Quico, igual també. No sé què valia la pena. Si estiguera parada o que... O a jugar. No, està parada. Sí, està parada al final? Al final ha donat parada, sí. Bueno, veurem si fa la mateixa operació. Està ahí el 9. Deixar-se de caure, 8 i mig 9. Lleven les peuets tota la gent per a deixar-li... Bufeu perquè no quede ni una corfeta d'una pipa ni res. No es carrega és quan cau, agarra una pipa, potser una colilla bota... I ja t'ha deixat el bot malament. O a suar a l'aire. A veure... Dins. No s'enganya. No. Dins igual. Ara crec que ha sigut pitjor, perquè com la tenia bona, doncs l'ha jugat de baix back amunt, la pilota va pujant i encara és més complicat. Ara la fa anar i dins. No s'enganya. Quico no sols està fort físicament, està en bon estat d'ànim i es nota, no? La tranquil·litat i tot el que busca ho troba. Falta que comptabilitza, Falta que comptabilitza. Li diu Pedrito, perdó, li demana perdó. Sí, Pedrito és... Perdó, no faré més. Bueno, doncs 15 i 30. Les faltes aquestes de les ferides són com són. Sí, el que pel feridor és complicat, perquè com són les ferits no es pot descarregar després jugant ni res, no? És molt complicat. Comença a fer faltes. La pelota si tocava Careta s'havia complicat Álvaro, però no ha posat a l'escala. Altre rebot noble i bo, perquè sí que té Trinquet, el que sí que té són els rebots nobles. Sí, el metraquilato és molt gros. Quan més gros, més noble és. Torna a fer el 15 el Soro. Vali 15 per a fer 40 per 20. Ahí està la... No la va tan mal, passa que toca una miqueta la Careta, no? No arriba a tocar. La té prou bona, no? Però quan les coses no ixen és difícil que... Això també la té bona i no pot descarregar-se, ja la té Quico... Sí, ahí la passava, però se deixa bo de braç. Sí, estem en la mateixa, no? Ara, això és de Manronet. No ha buscat massa ara, Quico, Això per el mig del Trinquet. I ara també, però que estiguen buscant els peus. Sí, aunque va a l'esquerra, li troba els peus i és complicat de passar, pesa molt aquesta pilota. Li busca els peus, 40 per 20. La partida se'n va de moment, fins que no arribem a 60, això no podem dir res, però el camí se veu, Sí, però veig sobretot que veig que Álvaro no li solta, no? Està un poc encara... Ahí tenia que haver fet un passe més avant i jugar-la un poquet. Ja, però va molt ràpida. Només la juga Quico, és capaç de córrer cap avant Álvaro, no? Però no pot, la pilota de Quico va molt ràpida i és complicat. Portem mitja hora de partida i 40 per 20. Si no canvien les coses per este jugador, Álvaro de Faura, la partida pot fer-se curteta. Si va este pas, sí, però confia que Álvaro solta una miqueta més i que trobe... El xoc que havia perdut el Dau, Quico l'ha recuperat de seguida el rest. Sí, hauria sigut molt important fer-lo Álvaro ara. De veure que a propet, no? Ja hi ha la sensació que estàs en partida, no? Ara Álvaro està con la sensació de que no està dins, no? I dic, no es troba a gust. Després és complicat, no? 4 xocs per davant són molts xocs. Ahí el Dau, Quico... Se la para bé ahí. A l'esquerra d'Álvaro, però va tan fort que... La para i prou. Va tan fort que... Altra per baix de la...